El benefici de la reducció de plàstic que sentem, jo crec que el que se beneficiaria més seria la mà, perquè molt de plàstic de restaurants o de gent mateix acaben dins la mà i o nosaltres mateixos els hem de recollir o queden ja per sempre. S'avantatges totes, per nosaltres mateixes i per medi. Ben que dir que la intenció jo crec que està, el que passa és que a vegades s'acostum de fer coses, no tenir propostes o no coneixes les propostes, a vegades te dificulta un poc, però si te donen fet i te donen propostes, jo crec que tothom està molt d'acord. Jo crec que sí, podem imaginar-nos un centen fora plàstic. Crec que hi ha mil alternatives a lo que és el plàstic a nivell turístic i a nivell personal, i crec que sí. Bueno, la intenció era, però me faltava informació al respecte. Per tant, Mallorca sense plàstic i Natupa pues, ha ajudat a aconseguir el que jo tenia la intenció, però no sabia com fer-ho. I de totes maneres, encara la meva intenció encara és plàstic zero, encara més. Directament no comprar-lo. O sigui, jo entenc que és lo barato, però si el govern, consell, el que fos, o associacions directament el limiten, crec que és la solució. Cada vegada les persones, els visitants i les persones d'aquí estan més conscienciades en el tema de generar plàstics, és un gran problema. Per tant, com menys residus i menys envoltoris de dones, és d'agrair. Personalment crec que sí que seria un orgull ser el primer poble que té plàstic zero i crec que la comunitat també li interessa, perquè realment, o sigui, és que és brutal.